S'enfrontaven els dos quarts classificats de la primera fase en el partit inaugural de la fase d'ascens i el Club Vòlei Roquetes va cedir una derrota ajustada per un 7-3 davant l'Ametlla del Vallès. El primer set va ser d'allò més disputat i els del Baix Ebre van tenir ocasions de victòria, però en els punts decisius van estar més encertats i se'ls van endur per un ajustat 23-25. La reacció dels locals va sorgir a efecte al segon parcial, que dominaven 25-20 i igualaven el marcador. La davallada va vindre a la tercera màniga, en què van cedir per 17-25, donant lloc a un quart parcial que tancaven els del Vallès amb un 20-25. D'aquesta manera no poden arrencar de forma positiva la fase d'ascens i dissabte a les 6 tindran una nova oportunitat de refer-se en la visita a la pista del Blume Volleyball. En aquesta segona fase es jugarà contra equips que no van jugar la primera, és a dir, que comptaran els punts de la primera fase i s'hi sumaran els que puguen treure en aquesta segona fase del campionat. D'altra banda, va iniciar la fase d'ascens de categoria el juvenil i els cadets. Victòria del juvenil masculí en ratxa per 3-0 davant el Balàfia i del cadet femení per 3-1 davant el Vegués. Per contra, derrota del juvenil femení enfront del Vegués per 2-3.